Un cop accedeixis al portal Gira, has de fer clic a la fitxa de renovació de l'allotjament temporal urgent per tràmits i gestions, més 15 dies d'estada com a màxim. Es mostrarà el següent formulari i caldrà omplir tots els camps obligatoris per a poder seguir. Tots els camps són obligatoris, menys aquells que hi hagi escrit opcional al costat. És important també llegir les notes que hi ha al costat dels diferents camps, ja que et donaran indicacions per omplir-los. Mencionar també que dins d'aquest formulari trobarem diversos apartats que els podrem veure en pantalla i ens ajudarà a saber en quin punt estem. A més, comentar que tots els camps comencen per ATU, que és el prefix d'allotjament temporal urgent. Iniciem el formulari amb el camp resum. Aquí ja has d'escriure el codi SIAS del titular. I el camp peticions relacionades. És un camp opcional, no cal omplir-lo, les dades les omplirà el gestor i es podran consultar. Seguim, doncs, amb els camps de l'apartat del servei sol·licitant. Al camp servei sol·licitant hi haurà un desplegable en diferents opcions. Al camp nom i cognoms del referent, e-mail contacte i telèfon del contacte hi has d'escriure les dades del professional que sol·licita el recurs. Seguim ara amb els camps de l'apartat del titular. Al camp codi expedient SIAS titular cal indicar el codi SIAS del que serà el titular del recurs ATU. Ha de coincidir amb el codi introduït al camp resum. Al camp nom titular, cognom 1 titular i cognom 2 titular hi has d'introduir les dades de la persona titular a qui se li prescriurà el recurs. Al camp tipus document identificatiu titular hi haurà un desplegable en diferents opcions. I al camp número document identificatiu titular hi has d'introduir el número de document i en el cas d'haver seleccionat sense documentació cal omplir el camp amb el número 1. Passem als camps de l'apartat d'especificitats del servei. Al camp data inici i al camp data fi cal tindre en compte la durada màxima establerta per a aquest tipus de sol·licitud. No es pot sobrepassar el límit temporal definit i en cas de que se sobrepassi, els proveïdors realitzaran el canvi de data ajustant els criteris. Seguim amb els camps de l'apartat d'adults. Al camp número total adults hi has d'incloure el titular i, a més, si hi ha més de 4 adults, cal indicar el codi SIAS, data de naixement i sexe de cadascun al camp ATU observacions. Al camp nom i cognoms adult 1, codi expedient SIAS adult 1, data de naixement adult 1, també hi has d'incloure les dades del titular indicades als camps ATU, codi expedient SIAS, nom titular, cognom 1 titular i cognom 2 titular. Al camp data de naixement adult 1 cal escriure i seleccionar la data de naixement de l'adult. Al camp sexe adult 1 s'hi ha d'incloure el sexe de l'adult. I al camp règim servei sol·licitant adult 1 has de seleccionar el tipus de règim sol·licitant. En el cas de que hi hagi més d'una persona accedint al recurs, és obligatori omplir tots els camps segons el número de persones per a qui se sol·liciti l'accés. Per exemple, si se sol·licita l'accés per a 2 persones adultes, caldrà omplir tota la informació relativa a aquestes 2 persones, tot i que no apareguin els camps marcats com a obligatoris. Passa el mateix amb les dades dels menors. Aquestes dades dels menors no apareixen com a obligatoris perquè no sempre hi haurà menors allotjats. Tanmateix, cal omplir tots els camps per tants menors com sigui necessari allotjar, encara que aquests camps no apareguin com a obligatoris. Si no es compleix aquesta indicació, el gestor retornarà la sol·licitud demanant aquestes dades i no es procedirà a la cerca d'allotjament fins a disposar de totes les dades necessàries. Descobrim ara els camps de l'apartat dels menors. Al camp número total menors, si no n'hi ha, cal indicar 0. Si hi ha més de 6 menors, cal indicar el codi SIAS, data de naixement i sexe de cada menor al camp ATU observacions. Al camp nom i cognom menor 1 hi has d'escriure el nom i el cognom del menor 1. Al camp codi expedient SIAS menor 1 hi has d'escriure el codi expedient SIAS d'aquest menor 1. Al camp data naixement menor 1 és un camp opcional i has d'escriure i seleccionar la data de naixement del menor 1. Al camp sexe menor 1 també és un camp opcional i has de seleccionar el sexe d'aquest menor. I finalment, el camp règim servei sol·licitant del menor 1 és un camp també opcional on hi has de seleccionar el règim del servei sol·licitant per a aquest menor 1. En cas de que hi hagi més d'una persona accedint al recurs, és obligatori omplir tots els camps segons el número de persones per a qui se sol·liciti l'accés. Per exemple, si se sol·licita l'accés per a 2 persones menors, caldrà omplir tota aquesta informació relativa a aquestes 2 persones, tot i que no apareguin els camps com a obligatoris. Recordar, com hem dit, que si no es compleix aquesta indicació, el gestor retornarà la sol·licitud demanant aquestes dades i no procedirà a la cerca d'allotjament fins a disposar de totes aquestes. Seguim amb els camps de l'apartat de detalls del servei. Al camp trasllat hauràs de seleccionar una de les opcions disponibles. L'opció Ninguno surt per defecte, per tant, caldrà que seleccionis sí o no. El camp número bugaderies setmana és un camp opcional. Si no en calen, cal escriure 0. El camp animals de companyia és un camp obligatori de contestar, seleccionant sí o no. El camp zona prioritària allotjament és un camp opcional.
I el camp Observacions també és un camp opcional i en el cas de que hi hagi més de 4 adults o més de 6 menors, caldrà indicar el codi SIAS, data de naixement i sexe en aquest apartat. També s'hi poden introduir peticions específiques com bressol, llit amb branes, llit addicional, alimentació addicional, consigna, etc. Seguim amb els camps específics de la sol·licitud de tràmits i gestions. El camp Tipologia de tràmit o gestió en procés és un camp obligatori on has de seleccionar la tipologia de tràmit. S'ha de justificar segons es detalla el document de criteris. Aquestes opcions són: a espera recepció efectiva d'ajut econòmic IMSS, a espera recepció efectiva prestació econòmica altres, en llista espera recurs allotjament temporal no urgent, cas no conegut, renovació per finalització de diagnòstic social i pla de millora, i l'opció altres. Al camp, en cas de marcar altres especificar, cal especificar quin altre tràmit o gestió dels no referenciats més amunt s'ha gestionat. Descobrim ara els camps de l'apartat d'allotjament. El camp data alta allotjament, nom allotjament 1, adreça allotjament 1, data baixa allotjament 1, nom allotjament 2, adreça allotjament 2, data entrada allotjament 2, data baixa allotjament 2 i observacions allotjaments, són camps opcionals. Aquests camps no els has d'omplir com a professional referent que sol·licita el servei. Els omplirà el gestor d'allotjament un cop hagis enviat la sol·licitud. Passem ara als camps de l'apartat de facturació. El camp pressupost estimat allotjament 1, pressupost estimat allotjament 2, facturat més 1, facturat més 2, total estada facturada i observacions econòmiques són camps opcionals. En aquest apartat podem trobar-hi els camps referents a les dades econòmiques. Aquestes dades no són obligatòries en el procés de donar d'alta una sol·licitud. Són dades que introduirà el gestor un cop la sol·licitud estigui al seu àmbit d'influència i disposi de la informació. Passem, doncs, a altres camps a tenir en compte. El camp ATU, pacte de prestació. És un camp obligatori on cal indicar si es té el pacte de prestació signat. La resposta hauria que ser de sí, perquè és necessari per tramitar la prescripció. Després de marcar sí, l'hauràs d'adjuntar un cop hagis creat la sol·licitud. I finalment, el botó crear. Una vegada omplerts tots els camps, cal fer clic al botó crear per donar d'alta una sol·licitud.